Hola, bon dia, bona hora a tothom. Avui us vull parlar de l'Alexander de Riquer i la seva al·legoria a la terrassa industrial. Aquesta gran al·legoria a la terrassa industrial la localitzem en l'interior de la Casa Alegre de Sagrera, aquesta residència burgesa, edifici modernista, que trobem en el carrer de la Font Vella de Terrassa. Quan entrem a la Casa Alegre, l'art ens envolta per tot arreu. Tenim un mobiliari de l'època. Tenim pintures, tenim frescos, tenim capitells, tenim una restauració ple modernista de 1911. I dintre de tots d'aquestes habitacions, d'aquest edifici, trobem el que seria un gran menjador dedicat per als grans esdeveniments, als grans àpats, i allà ens trobem precisament aquest quadre, aquest triple quadre, aquestes tres pintures de l'Alexander de Riquer, datades de 1901, que ens plasma això, aquesta al·legoria a la terrassa industrial. Alexander de Riquer va néixer a Calaf el 1856 i es pot considerar com l'introductor del llenguatge modernista a la ciutat de Terrassa. Pertanyia a una família aristòcrata, els comtes de Casa d'Àvalos i marquesos de Benavent. El seu pare, Martín de Riquer i Comelles, va ser un alt dirigent dels carlistes de Catalunya i la seva mare, Elisea Inglada i Moragas, pertanyia a una família d'intel·lectuals i d'artistes. Ell va poder estudiar a França. El seu interès va destacar principalment en el dibuix, es va matricular a l'Escola de Belles Arts de Tolosa de Llenguadoc i quan ja estava a Barcelona, sobre el 1874, va proseguir els seus estudis a l'Escola de la Llotja. Va viatjar per Roma i per París, però va ser en el seu viatge a Londres, en el 1894, quan va conèixer el moviment dels prerafialistes anglesos i l'art japonès, que generarien i li causarien una gran influència per les seves futures creacions. També va conèixer el pintor i dissenyador William Morris, però sobretot l'artista que el va marcar moltíssim va ser Edward Burne-Jones, que li va influir per a dedicar-se amb especial interès en les arts gràfiques i decoratives, i va començar a introduir a Catalunya el que seria el modernisme d'inspiració britànic. L'Alexander de Riquer va destacar especialment com a dissenyador gràfic, demostrant un gran domini en el dibuix. La seva gran producció artística en aquest camp va tenir un paper fonamental en l'estètica modernista, sent autor d'algunes de les imatges gràfiques més representatives del modernisme català. Va fer cartells, aiguaforts, il·lustracions en llibres i a revistes, diplomes, postals, segells, recordatoris, menús, partitures, targetes comercials i annex llibres. Com a pintor, tracta el paisatge, la religió i la figura humana en les vessants real, imaginativa i mitològica. L'Institut Industrial de Terrassa li encomanarà tot un projecte decoratiu perquè vagi destinat a la seva sala d'actes. Però hi haurà tota una sèrie de desavenències entre l'entitat i l'Alexander de Riquer que provocarà que aquest contracte es trenqui. Serà precisament uns anys després que a Joaquim Vancells se li encarregarà que completi el que és la decoració de la sala. Sabem que en una data no determinada es van afegir dos plafons més estrets i que segurament va ser realitzats per altres mans que ja formaven part de l'obra sobre el 1906. Les pintures d'aquesta al·legoria a la terrassa industrial seran ja ubicades en el seu lloc actual sobre els anys 70 ja del segle XX. Quan ens trobem davant d'aquest triple plafó, amb aquestes pintures, amb aquestes figures així tan sinuoses, gairebé com nimfes, hem de tenir molt present que aquestes imatges estaven plantejades o estaven pensades per estar ubicades en el que era la sala d'actes de l'antic Institut Industrial, una institució d'aquests burgesos industrials que s'havien enriquit gràcies a la producció tèxtil llanera, tenien un origen que venien sobretot del camp, etc. I precisament amb tots aquests ideals té lògica fer una sèrie d'associacions i al·legories. En el plafó del costat esquerre trobem dues figures femenines, seminues, amb fulles que semblen així de parra i que porten cistelles que estan omplint de vinya. Una d'aquestes dones té els braços alçats i sosté un gotín de raïm. L'obra ens està representant el que és l'agricultura, aquestes dones recol·lectant fruita, amb aquests treballs de la terra, recordem aquest origen de moltes d'aquestes famílies que van venir o del Papiol o que la seva vida consistia en el conreu de la terra. També trobem així d'una manera així com molt romàntica la silueta de la muntanya de Sant Llorenç del Munt allà en el fons.
I a la part central tenim el plafó més gran de tots, on trobem 6 dones, però que també podrien ser interpretades com 6 nimfes, 6 deesses, amb aquests teixits així tan idealitzats que semblen sedes, així tot molt sinuós. Hem de recordar que un dels motius per excel·lències del modernisme era aquesta idealització, aquesta evocació també a èpoques passades, aquesta mitologia, i aquestes dones una mica podrien venir a reflexar precisament això, no? Aquesta idealització en el cos de la dona, les dones en si mateix i tots aquests teixits així, no? Que eren els que s'estaven com realitzant en aquesta època. Podem veure que una d'aquestes dones sosté el que anomenem caduceo, que és el símbol del comerç. Aquest símbol estava lligat a la figura del déu mitològic Hermes. En un principi era una branca d'olivera, amb 2 brins de llana, però que més endavant es van a substituir per 2 cintes blanques i ja posteriorment amb el que serien les 2 serps entrellaçades mirant-se cara a cara. La branca de l'olivera es va convertir finalment en una vara amb puny i 2 ales esteses. S'explica que una vegada va separar Hermes a 2 serps que s'estaven barallant així, a mortal combat, i des de llavors va començar a repartir missatges entre els enemics i que precisament aquesta vareta es va convertir en el símbol de neutralitat. Del caduceo va sorgir el caducator, persona que era enviada per tractar la pau. Hem de recordar que Hermes era també el déu dels mercats, del patró del comerç i del joc de daus. Amb la seva fascinadora eloqüència, convencia que el mal era el bé i successivament. Per tant, aquest caduceo va esdevenir també el símbol dels mercaders i dels viatjants. També trobem que hi ha dones que estan sostenint el que són peces de teixit, simbolitzant el que és la indústria, no? Aquestes dones treballant amb peces de roba, però sempre són unes dones idealitzades, no són aquestes obreres que estan a la fàbrica creant i fent aquests teixits. Aquí sempre hi ha aquesta... Ja va haver-hi una exposició molt interessant ja fa uns quants anys en el Museu Tèxtil que era la fàbrica i el somni, no? I es veia precisament això, no? Aquesta comunió entre mitologia, fascinació i la realitat. I en el plafó ja de la dreta trobem una altra imatge. Tenim aquí aquesta dona asseguda a la vora d'un riu, just al costat d'una barca de vela, que porta l'escut de l'Institut Industrial de Terrassa. I si ens fixem bé, en un segon terme, el que tenim són vaixells de vapor. Hem de recordar que precisament és un moment on la industrialització, tota aquesta gran revolució industrial que es va produir, precisament sorgeix tota aquesta nova classe social de la burgesia industrial i aquesta imatge, aquest plafó, ens recordaria el que seria l'al·legoria a l'exportació. Res, ha sigut molt breu, però ja veureu que quan torneu a entrar a la Casa Alegre de Sagrera i veieu aquest quadre també us quedareu així plasmats i plasmades. I si aquest vídeo ha servit una miqueta perquè tingueu una idea una miqueta millor d'aquesta imatge, doncs molt bé. Res, això és fins ara i fins la propera. Adéu!